A mi em toca explicar-vos la part de les pestanyes i les variables. Bé, aquí seria la pantalla general d'intel·ligència activa i la pantalla que hem triat inicialment com predefinida és aquesta de seguiment. La pantalla de seguiment es genera amb el llistat de totes aquelles actuacions o variables del tipus seguiment, exploració, suport clínic, que li corresponen en aquell pacient segons els diagnòstics que té amb les guies associades en aquests diagnòstics, també per edat, sexe, resultats analítics i també per medicació. Us començo a explicar com poder modificar una data d'algun registre d'alguna variable que vulguem. En aquest cas, tenim aquesta data, 15 de novembre del 2015, i per modificar-la el que fem és el full blanc. Ens desapareix la data i registrem la data que nosaltres volem registrar, aquesta, per exemple, la pressió. Aquest pacient no es va registrar correctament la data i, per tant, la modifiquem. Registrem els paràmetres que no vam registrar correctament i guardem aquesta data. En aquest altre full de seguiment estem registrant, veieu que està amb aquest color lilós, no? Malva, perquè és el que ens està indicant que són paràmetres que hem de registrar, que tenim una mica com pendents en aquest pacient per als diagnòstics que té, per als programes de salut que té assignats segons els seus diagnòstics. Doncs estem registrant i el següent pas seria registrar l'índex de massa corporal. Però el que ens passa és que no tenim registrada la talla. Veieu que aquí a la part inferior la podem registrar i un cop l'hem registrada ja podríem, mitjançant aquest programa, aquest mes, se'ns obriria aquesta pantalla on ja se'ns queda registrat l'índex de massa corporal. El tenim tot registrat. I el que voldríem fer és passar totes aquestes variables al seguiment. Ai, perdó, primer us volia comentar una altra cosa. Veieu aquí la part inferior també podem registrar el braç control, el braç control definit. La manera de registrar-lo podria ser amb doble clic i ens apareixeria la possibilitat per triar braç dret o braç esquerre o també mitjançant F9. F9, el 1 seria braç dret i el 2 seria braç esquerre. Bé, doncs com us deia, volem passar totes aquestes dades al seguiment clínic i el que fem és marcar-les, fem aquests tics i un cop els hem marcat, els guardem i ja veieu que ens apareixen en el seguiment clínic. Això ens pot anar molt bé, doncs, per seguiments, perquè quedin registrades i trobem molt més ràpidament aquestes dades, però en el seguiment clínic. Bé, també us volia explicar, doncs, algunes característiques d'algunes variables. En aquest cas, doncs, com registrar l'electrocardiograma, quina seria la variable indicada, és aquesta d'aquest programa que té aquest desplegable. I el que veiem és que ens apareixen aquestes quatre variables en malva i si la cliquem una per una, tenim la possibilitat doncs, de registrar, doncs, en aquest cas, el ritme, si és normal, si no, també la conducció, les alteracions tissulars, on anem registrant tot i quan ja posem guardar, quan ja l'hem guardat, ens apareix aquesta possibilitat doncs, de dir si té alteracions, si no en té, si són alteracions no indicatives de patologia i fins i tot si infermeria ha fet aquest electrocardiograma i el vol deixar doncs, pendent de valorar, pot deixar registrada valorar, que llavors la medicina doncs, sap que té pendent aquest electro per acabar de valorar. I aquí ja el tenim registrat. Bé, ara passaríem a la part doncs, del ratolí, del botó dret del ratolí i us faig una mica alguns esments. Ens hem col·locat sobre aquesta variable de la valoració del patró pulmonar i mitjançant el botó dret ens apareix aquesta llegenda on podem fer aquesta tria de petició exprés. Si fem la tria de petició exprés podríem ja programar una espirometria per aquest pacient i ja podria marxar amb la data de la programació d'aquesta espirometria. També amb el botó dret, per exemple, en aquest cas amb la variable de la pressió arterial sistòlica, podem registrar una variable horària. Per exemple, podria ser interessant en el QAP,
on tenen un pacient que el tenim allà fent-li controls de la pressió que van variant i per tant seria interessant de deixar-ho registrat. El que se'ns obriria seria aquesta pantalla que mitjançant aquesta icona podríem anar fent els nous registres i s'afegirien en temps real. Les dates, els horaris serien en temps real que nosaltres anem registrant. I el que ens apareixeria al full d'intel·ligència activa seria aquest color groguenc, que és el que ens estem indicant que hi ha aquestes variables horàries. I també amb el botó dret, en aquest cas també de la pressió arterial sistòlica, podem introduir un comentari. Se'ns obre aquesta pantalla i podem afegir el comentari que ens sembli, doncs no ho sé, estava molt nerviós. I veiem reflexat aquí sota, quan estem sobre d'aquesta variable, el comentari que hi hem afegit. Bé, continuem amb el botó dret. Si ens col·loquem a sobre de la variable més en la part més esquerra, veiem que ens surt aquestes possibilitats. Una d'elles és la del suport, no ens surt amb totes les variables, però sí amb algunes, i quan l'obrim, aquest suport doncs, ens apareix informació que ens pot ajudar, doncs, en aquest cas, per al diagnòstic de la fibromiàlgia. Per tant, en molts casos ens pot ajudar molt amb la nostra feina diària. També podem descartar algunes d'aquestes variables i sempre ens recorda, si aquesta variable la volem descartar, recordant-nos que no ens tornarà a aparèixer en el full de seguiment de manera automàtica. L'hauríem de tornar a introduir. Per tant, bueno, però és bo que ho sapiguem, tenir-ho en compte. Bé, ara ens n'anem a la banda dreta del full d'intel·ligència activa i veieu que hi ha aquesta columna de color grisós i veieu que a la part superior no tenim cap data registrada. Això seria una mica com el resum d'aquestes variables i el que si ens col·loquem a sobre d'una variable, veiem que a la part superior apareix la data, la última data en què està registrada aquesta variable. I a la part, ara marquem una altra, veiem una altra data. Això ens pot servir perquè pot ser que tinguem un registre de fa molt de temps, però que no tenim present que està fet. Aquí en aquest resum ho veiem ràpidament i podem veure amb quina data està fet. Bé, ara ens n'anem a la banda esquerra i tenim aquesta informació. Quan la cliquem, ens torna a aparèixer aquests criteris diagnòstics de la fibromiàlgia que també ens dona, bé, acaba sent el mateix suport que hem fet en aquesta altra variable, però com veieu ens dona molta informació per a eines amb la nostra feina diària. Per tant, ens és molt útil. Bé, i ara us aniré explicant les pestanyes. Hem començat per una banda, per l'altra, i ara us aniré explicant les pestanyes. Aquí tenim la de seguiment, que és el que us he comentat abans, que seria aquestes actuacions en funció dels diagnòstics. La d'actuacions, quan nosaltres cliquem aquesta pestanya, el que se'ns obre seria la pantalla dels avisos clínics del pacient i, per tant, des d'aquí també ja podem anar gestionant i resolent temes del pacient i, per tant, és una pantalla molt útil. La de seguiment analític, doncs directament se'ns obre la pantalla de seguiment analític i que nosaltres inclús podem fer una tria si ho volem per fulls, no? Per hipertensió, per diabetis i per tant trobar ràpidament aquest seguiment d'aquest pacient. La d'imatges és una pantalla cronològica de proves que s'ha fet al pacient, de visites a urgències i per tant tenim una visió cronològica de les visites o de proves generades per aquest pacient. També ens dona molta informació. La pestanya del resum és molt interessant perquè quan la veiem, com us he dit abans, a la part dreta, totes les variables a resum amb aquest color lila, serien totes les variables registrades per aquest pacient en aquesta pestanya de resum. Per tant, si nosaltres afegim una variable amb qualsevol altra pestanya, sempre, sempre la trobarem en aquesta pestanya de resum. Per tant, és una pestanya molt interessant. Quan pitgem aquesta icona de color verd, aquest vis de color verd, el que se'ns reparteixen totes les variables amb el temps i també és una visió una mica diferent.
però que aquesta pestanya de resum pot ser molt, molt interessant en el sentit que recull totes les variables registrades per aquest pacient, ja independentment dels programes de salut generats per als diagnòstics. A la pantalla d'altres fulls és una pantalla on nosaltres podem fer una cerca en aquest desplegable de qualsevol full de monitoratge dels que teníem abans, bueno, que estan definits. Llavors nosaltres podem fer una tria d'aquest full de monitoratge, el guardem i ja ens apareix en aquesta pantalla. Inclús el que podem fer és assignar aquest full i ens cada vegada que obríssim aquesta pestanya d'altres fulls per a aquest pacient se'ns obriria de manera definida aquest full de seguiment que ja hem assignat. Aquesta altra pestanya de més és per fer una nova pestanya. Quan l'obrim ens surt aquesta pantalla i podem crear un nou full de monitoratge en aquesta pestanya. Quan en fem nou, el que hem de fer és seleccionar un nou full de monitoratge i fem la cerca dels tipus de fulls de monitoratges que podem fer, són els que tenim definits de fulls de monitoratge. Nosaltres fem la tria, acceptem aquesta d'insuficiència cardíaca i el que ens queda ara és afegir l'etiqueta. Recordar-vos que en aquesta part dreta tenim aquesta icona de les eines on nosaltres podríem inclús triar l'ordre de les variables d'aquest full de monitoratge. No afegir-ne, però sí poder triar l'ordre d'aquestes variables. I ja tenim aquesta pestanya nova. Dir-vos que només podem afegir tres pestanyes addicionals. Això és el que... només tres. Bé, una altra cosa molt important i que ha generat forces consultes és que veieu aquesta pestanya de color lila que la tenim a sobre de la pestanya de seguiment, és una manera de seleccionar aquest full definit. O sigui, què vol dir això? Que cada vegada que se'ns obri la intel·ligència activa se'ns obrirà per al full que nosaltres haguem definit. Podem definir el de seguiment, podem definir el de resum i també el d'altres fulls. Per tant, se'ns obriria el full d'intel·ligència activa amb una d'aquestes tres. I les podem modificar segons com nosaltres vulguem, però només aquestes tres. Bé, a la part inferior, aquí trobem els filtres. Quan pitgem totes, aquí podem fer filtres de triar les variables que ens puguin donar suport a la decisió clínica o condicions de salut o hàbits o exploració física. Us posaré un exemple. Triem aquesta tria, tornem a pitjar aquí dalt i ens apareix només aquests diagnòstics que aquestes variables amb aquest filtre que hem fet. Aquesta no acaba de ser rodoneta del tot, seria per actualitzar les dades. Si nosaltres hem fet un registre de dades, doncs pitjant aquesta icona se'ns actualitzen totes. A la part de més seria per trobar altres funcionalitats. Aquí, com veieu, tenim la possibilitat de fer gràfiques amb les variables, afegir variables o activitats i també actuacions pendents. Si el que volem fer són gràfiques, el primer que hem de fer és triar la variable que volem fer una gràfica mitjançant aquest botó, que veieu que ens apareix una G, i ja tenim diferents possibilitats. Una d'elles és des de la pestanya del més, pitjar les gràfiques i ens apareix la gràfica, i l'altra possibilitat és des d'aquesta G de gràfiques ens n'anem a aquest dibuix que ja veiem que són unes gràfiques i és una mica més ràpid. També dir-vos que podem fer gràfiques des de programes de salut. En aquest cas hem triat l'avaluació de l'asma de l'adult, podem pitjar aquesta G del Peak Flow, la gràfica, i veiem la gràfica del Peak Flow. Això a vegades pot ser gràfica en el pacient doncs, per mostrar-li la seva evolució. A la pestanya d'afegir activitat o variable, se'ns obre aquesta pantalla, jo us he posat un parell d'exemples, com per exemple doncs la fibromiàlgia, i nosaltres triem si volem fer una activitat, una variable. Per triar-la ens col·loquem a sobre de la que nosaltres volem, en aquest cas triem aquesta i hem de fer doble clic. I ja veieu que ens apareix en el full d'intel·ligència activa. Fem el desplegable i anem resolent doncs, el qüestionari o les dades que necessitem.
També us he posat, doncs, per exemple, que ens volem registrar que aquest pacient ja s'ha fet una colonoscòpia, doncs hem tornat a afegir una variable, ens surt la colonoscòpia, doble clic, la tenim a intel·ligència activa i podem deixar registrat que ja la tenim com a feta amb la data que s'hagi fet aquesta colonoscòpia. L'altra possibilitat és d'afegir actuacions pendents per un futur. Se'ns obre aquesta pantalla, fem un full nou, i en aquest cas volem deixar registrat que d'aquí 5 anys aquest pacient s'ha de fer una nova colonoscòpia. Ens apareixen aquí i veieu que tenim aquesta P, que és que podríem dir la periodicitat, se'ns obre i jo puc decidir amb quina periodicitat, 5 anys, 3 anys, mesos, dies, la data prevista, guardo i ja aquí us ensenyo el que m'apareixeria al cap de 5 anys, amb aquesta data futura, que no és aquesta correcta, però que ho hem posat així perquè ho poguéssiu veure. Ens apareixeria amb malva, perquè és una activitat pendent per a aquest pacient, però que l'hem generat nosaltres, l'hem programat nosaltres. I a totes, aquí tenim totes les variables de la intel·ligència activa. Llavors aquí les podem triar per seguiment, exploració, suport clínic o totes una altra vegada. És un filtre. I és una mica difícil de veure, però amb el seguiment se'ns ha fet una miqueta més curtet el llistat. I l'altre exemple que us poso és de l'exploració, aquest filtre, ja només ens apareixen aquestes exploracions. Per tant, bueno, és una eina més, en el fons és saber que tot això són eines. Bé, darrerament ens han aparegut aquesta possibilitat, que és de veure intel·ligència activa a les unitats amb HC3 o amb ECAP. Aquí les veiem amb ECAP i quan fem la tria d'HC3 veiem que ens ha desaparegut un valor del filtrat glomerular. Ui. Bé, aquesta part d'aquí ens dona la possibilitat de moure'ns en el temps les variables, poder tirar endavant i endarrere cronològicament per trobar totes les variables. I a la part inferior, una mica ho ha comentat el doctor Hoyo, que tenim la llegenda on aquest color malva és una actuació que tenim pendent, aquest altre color són variables necessàries dintre de l'actuació agrupadora, el doble clic de vegades ens mostra llistats de valors i el més, que és un programa que se'ns obre, doncs hi poden haver-hi calculadores, test i que se'ns obren més programes. Com a situació de l'activitat, la F com a feta, la N com a no feta o la P com a pendent, aquest altre color que té un comentari, que tenim valors alterat i també valors sobre variables de laboratori. I la part de la impressora, això se'ns obriria un document en PDF que tant el podríem guardar com imprimir amb les variables d'aquell full on estem treballant d'aquest pacient. I per part meva res més.